I ara nosaltres obrim aquesta tercera part del programa i, com us dèiem, ho fem mirant cap a l'espai, ho fem mirant cap a les estrelles, cap a les galàxies, perquè fa dues setmanes l'equip Gaia va descobrir que la nostra galàxia, la Via Làctea, va patir fa més de 300 milions d'anys, ara sabrem si totes les dades que estic dient són correctes o no, un fort impacte gravitatori que va fer, com va sacsejar tant la galàxia, que va fer que algunes estrelles fins i tot canviessin la seva òrbita. Va ser un xoc brutal, estem parlant de fa molts anys, ja ho hem dit, però ara diguéssim que s'ha tret, s'ha confirmat una de les hipòtesis, s'ha vist per què havia passat, per què hi havia aquestes, aquestes pertorbacions en les òrbites habituals d'algunes de les estrelles. Nosaltres, tot això, per què en parlem aquí? Primer, evidentment, perquè ens afecta Badalona com a part del planeta, com a part de la galàxia, però també perquè la Teresa Antoja, ella és badalonina i és coordinadora del projecte de l'ICUB de la Universitat de Barcelona, que ha estudiat aquest fenomen i que n'ha tret aquestes conclusions. Teresa, molt bona tarda. Bona tarda. Benvinguda al 360. Gràcies, un luxe poder-te tenir un plaer, aquí amb nosaltres. Escolta, dèiem, fa 300 milions d'anys hi ha un xoc entre dues galàxies i això fa trontollar una mica tot. Això és la conclusió que hem arribat al final. Però al principi, Teresa, vosaltres dieu, és que al principi miram les estrelles, les òrbites, i dèiem, aquí hi ha... Hi ha una cosa estranya. Aquí hi ha un error o alguna cosa estranya. Quan mireu les estrelles, què veieu? Què us feia pensar que hi havia alguna cosa estranya? Doncs hi ha aquest satèl·lit Gaia, que és amb el que nosaltres treballem, que va publicar a l'abril les dades de les velocitats de les estrelles de la nostra galàxia. No? Llavors nosaltres fem unes gràfiques, que tampoc entrarem ara en detall, i hi ha una gràfica de les velocitats que ja havíem fet en el passat, on no es veia res. Nosaltres vèiem un blob allà, una taca difusa, no? I a partir d'aquestes dades noves que arriben, doncs un dia estem allà treballant amb l'ordinador, se'ns acudeix fer aquesta figura i surt una forma espiral, una espiral perfecta, així com una closca de cargol, diem, no? I clar, ens vam quedar doncs parats perquè això no ho havíem vist abans i era una forma tan perfecta i tan nítida que ens feia pensar que hi havia un error en les dades, no? És per això que vam començar a fer totes les comprovacions, perquè allò no ho havíem vist mai, era una forma que no esperàvem i bueno, després de fer totes les comprovacions no hi havia cap problema, no era un error, sinó que era un fenomen físic que produïa aquesta forma. No? I aquesta, no, tampoc podem entrar en detalls amb això, però el que significa aquesta espiral és que les estrelles, en lloc de fer cercles al voltant del centre, com farien en una galàxia normal, una galàxia ideal, doncs fan unes òrbites molt més complicades, uns patrons de moviment molt complicats i que tenen aquestes formes estranyes. I llavors s'us acudeix pensar que això no és un error, que és una realitat, i que és a causa d'un xoc entre galàxies. I que és exacte. És un, nosaltres diem, ens agrada més dir un impacte, perquè un xoc a vegades doncs, semblaria... Dóna sensació. Llavors és una mena d'impacte gravitatori. Simplement el que creiem que va passar és que la nostra galàxia es va acostar, bueno, la galàxia petita se li va acostar, és la galàxia de Sagitari, se li va acostar el suficient com perquè exercís una força bastant important a les estrelles i pertorbés a les seves òrbites. Un símil que podríem pensar, per exemple, és doncs, un circuit d'atletisme i hi ha tots els corredors donant voltes al centre, com farien les estrelles en una galàxia normal, i de cop doncs, podem pensar que ve un vent o una turbulència i els corredors doncs, de cop i volta bueno, uns frenen, uns s'acceleren, no? I es queden els seus circuits es queden com pertorbats, el vent desapareix, però encara tarden, els corredors estan desorientats i encara tarden a trobar el seu camí d'abans, no? I això és una mica el que ha passat. Llavors nosaltres mirem ara les òrbites actuals de les estrelles i veiem que estan desorientades. Aquestes estrelles no estan seguint les òrbites encara. Però estem parlant que l'impacte va ser de fa... Sí, calculem uns 500, calculem que uns 500 milions d'anys. I encara avui encara la galàxia s'està recuperant d'aquest impacte. I, de fet, tardarà com a mínim 500 milions d'anys més a quedar-se en equilibri, que diem, no? És a dir, que totes les estrelles tornin a recuperar una mica les seves òrbites normals. Com averigueu que fa 500 milions d'anys hi ha aquesta galàxia Sagitari, si viatgeu
Viatgem a través del temps. Allà us poseu a dintre una màquina, una cabina. Quasi, no? Jo em dic sempre que aquesta espiral que hem trobat ha sigut com un fòssil, i a més en té aquesta forma com de fòssil, no? Perquè ens ha permès, de fet, aquesta espiral es va enrotllant cada cop més amb el temps. I el que hem fet és, amb uns models matemàtics, desenrotllar-la i veure quan va començar enrotllar-se, i això és el que ens ha permès dir que va ser fa 500 milions d'anys. I uns altres científics havien calculat l'òrbita aquesta de Sagitari i vam veure que coincidia aquests 500 milions d'anys en el moment en què es van acostar al màxim, i per tant la força va ser màxima, no?, sobre les estrelles. I així és com podem viatjar amb el passat. Déu-n'hi-do, ara deies, les estrelles encara s'estan recuperant d'aquella sacsejada. Això vol dir que des de la Terra, per exemple, si hi hagués hagut algú que hagués percebut una cosa estranya que passava? No, en principi no, perquè estem parlant... Però està massa lluny. No, podria ser que el Sol s'hagués vist afectat. El que passa que hem de pensar que és un procés lent, no és una cosa que passa en un instant, sinó que la galàxia es va acostant, cada cop hi ha més força, però estem parlant d'unes escales de temps, doncs, d'això, de milions d'anys, no? Llavors les estrelles van veient modificada la seva òrbita, però no és una cosa molt sobtada. Llavors a la Terra, en principi, no haguéssim notat res. Tot això ens fa pensar que quan neòfits mirem a les estrelles, intentem, veiem, no?, la Via Làctea, aquesta és una galàxia, aquesta és l'altra, si ens estàs dient que quasi entren en contacte, o que entren en contacte almenys gravitacionalment, vol dir que a l'univers no són galàxies. No són enganxines, sinó que es toquen. Durant molt temps parlàvem de les galàxies com a universos aïllats, no?, que cada un era un món i a cada galàxia passava, doncs, la seva història. I ara, últimament, no només a partir d'aquest article, sinó altres, ja tenim més evidències que no, que les galàxies interaccionen molt. I, de fet, les galàxies grans el que fan és menjar-se a les més petites que tenen al voltant, no? I bé, doncs, quan se les van menjant, no? Aquí suposo que la novetat, o el que hem de ressaltar, és que ja sabíem que hi havia galàxies petites que anaven caient a la nostra, i la nostra les destrueix. Però la novetat està en que la nostra galàxia se sent afectada. És com una mica com si les altres galàxies també es vengessin de que se les estan menjant, no? I nosaltres ens mengem les petites, però les petites ens creen un impacte que pot arribar a pertorbar les estrelles, i de fet que això és el que no sabíem fins ara, no? Que aquest impacte és bastant significatiu, que dura molt temps, no?, perquè encara avui ens estem recuperant d'això, i que encara durarà, i que poden haver-hi més impactes en el futur, que crearien efectes similars. Ara sentint-te a parlar de tot això, a mi em fa pensar, quan pensem en l'espai, en les descobertes, en tot plegat, que moltes vegades pensem en Guerra Freda, en la URSS i els Estats Units, pensem en la NASA ara mateix, en canvi estem parlant que és un descobriment prou important dintre tot l'estudi que es genera des d'aquí, des de l'ICUB, des de Barcelona. Exacte, és així, sí, és així. És tan important, és el que s'està fent aquí, l'estudi, el treball que s'està fent aquí? Bueno, crec que sí. Mira, aquest satèl·lit, de fet, és de l'Agència Espacial Europea, és a nivell europeu. El que passa, bueno, hi ha unes 300 persones a nivell europeu treballant-hi, en el que ha sigut, doncs, el disseny de la missió, la construcció, doncs el processat de les dades, la validació, i a Barcelona és un dels centres de computació més importants que ha fet part del processat de dades, i hi ha unes 20 persones treballant en el projecte, entre científics i enginyers. Llavors tenim tant els que fem la recerca com els que fan tots els codis, no?, que processen les dades. I llavors a Barcelona hi ha un equip que fem validació de les dades abans de publicar-se, perquè aquestes dades es van fer públiques a l'abril a tot el món, cosa que a vegades no passa amb altres satèl·lits o altres missions. Els que han treballat en la missió es guarden la propietat de les dades durant un temps. Fins que han tret ja les conclusions. Fins que han tret ells uns resultats, almenys, no? I en canvi amb Gaia no ha sigut així. Amb Gaia hi va haver l'acord des del principi del disseny, que les dades s'obririen i a tot el món, no només a Europa, que és el que hi ha invertit, sinó a tot el món a la vegada, no? Però nosaltres a Barcelona, doncs, hi ha aquest equip de validació que ens vam dedicar molt a mirar les dades abans de publicar, per motius no d'avançar-nos a la resta, sinó de la qualitat, per assegurar que la qualitat
de les dades fos bona. No? I aquí és on ens és a principi, aquí van, aquí hi ha alguna aquí cosa van que començar no... a sortir les coses, però tot i així no teníem el dret de mirar-nos-ho des del punt de vista científic, i és per això que l'article ve després de la publicació. No? Teresa, a més, què significa ser... Tu ets una de les coordinadores d'aquest projecte que ara ens deies de validació. Què significa... Bueno, jo soc coordinadora d'aquest article, eh? De l'article. Què significa, com a professional, ser coordinador d'un article com aquest, bueno, d'aquest impacte? Clar, molta alegria, perquè jo crec que això no passa... A molts científics no els hi passa, i si et passa, et passa un cop a la vida. I és clar, és molt xulo el moment de fer una descoberta així el dia en què veiem aquesta espiral, no? I el dia en què estem convençuts que això és un efecte i que ens porta a descobrir tantes coses de la galàxia, del passat i de les implicacions que té, doncs clar, molta alegria, la veritat que sí. I com ho veu viure en aquell moment? M'imagino d'estar, de dir, escolta, molts estàs nervis, segur? Estàs segur d'això que estem molts dient, nervis, no? Molts nervis, nit sense dormir, perquè també, clar, ja t'he dit, era tot públic, no? Llavors també teníem el risc de que algú s'avancés i, bueno, aquí hi ha una mica competició, no? La ciència també, per a veure qui ho fa primer. Llavors, bueno, el dia abans d'enviar l'article a la revista no vaig dormir, tota l'estona escrivint coses, fent les figures, no? I molta emoció, clar, emoció, sí, sí. Teresa, i tot això, parlàvem abans de començar, havent estat mare... Sí. Fa res, fa dos mesos, no? Fa dos mesos, combinant-ho amb aquest estat de nervis, d'obsessió... Sí, ha sigut complicat. Com es combina, això? Ha sigut complicat combinar, i doncs mira, es combina amb l'ajuda dels meus pares, dels sogres, del meu marit, que, bueno, doncs quan he de venir a la tele o quan he d'escriure el paper o quan he de fer alguna cosa, doncs es queden amb la nena, l'aguanten fins que hagi de menjar i, bueno, imagina't, una mica d'estrès. Una mica d'estrès. Què és més fàcil, coordinar aquest equip o el de l'article? Doncs perquè... mira, no sé què dir-te. Escolta, Teresa, tot això, ara tornant a nivell professional, tot això implica obrir noves portes que ja s'estan començant a caminar? És a dir, sí, a partir d'aquest article és dir, ostres, ara per qui hem de tirar? Sí, de fet ja hi ha, després que va sortir l'article, ja hi ha almenys 5 altres articles d'altra gent del món, doncs, que ha intentat averiguar més coses sobre això, no? I hi ha, doncs, coses, aspectes importants, també en el passat, sobretot saber si el Sol es va veure afectat per aquesta pertorbació, no? Això és una cosa que ens interessa. Podem també, doncs, determinar a partir de com ha sigut de fort l'impacte, doncs poder dir la massa d'aquesta galàxia satèl·lit com de pesada és, o sobretot també mirar cap al futur. Doncs ara sabem que aquests impactes tenen més conseqüències de les que ens pensàvem, i podem pensar, a veure, doncs, què passarà amb el núvol de Magallanes quan s'acosti a la nostra, quin serà l'impacte, o amb la mateixa galàxia de Sagitari, que ara en el present s'està tornant a acostar a la nostra, no? Llavors, tot això són coses que queden per mirar en detall. Per anar acabant, perdó, és que no acabaríem mai, sempre anem escoltant i anem parlant. Una més. Quan parlem, moltes vegades quan mirem cap a l'espai, quan tot això que ens estàs explicant, parlem molt que les humanitats, estem parlant de ciència, però parlem molt que les humanitats deuen anar al costat de totes aquestes investigacions, la filosofia, el procés de reflexió, perquè estem parlant de coses que, recordeu, estem parlant de conclusions que es treuen ara de fets que van ocórrer fa 500 milions d'anys, milions d'anys llum d'aquí. Tot això entenc que no és només números i ciència, sinó que entra un procés de reflexió entre el vostre cap, no? Entre el cap dels investigadors, que és... Sí, vaja, que ha d'anar de la mà, no? Sí, la filosofia, jo crec que sí, que en aquests punts, sobretot la ciència de l'univers, no? Té una component molt, molt filosòfica i doncs de pensar que l'ésser humà sempre ha tingut ganes de conèixer més sobre l'univers i, bueno, i en general sobre la naturalesa, no? Però l'univers i el cel és molt impactant, no? I crec que aquesta part filosòfica de conclusions també, doncs això que dius tu, del nostre passat, del futur, de com és l'univers, de per què estem aquí, no? Aquí comencen a venir moltes preguntes, com ha sortit la vida a l'univers, i evidentment sí, es toquen molt. Teresa, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Per venir fins aquí a explicar-nos això, que ens ha deixat... explicat amb molta naturalitat un descobriment que, vaja, que només de llegir era... Uau, aquí està... Bueno, s'ha de traduir, hem de traduir una mica el llenguatge perquè tothom ho entengui. Teresa Antoja, investigadora de l'ICUM, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Per venir aquí.